Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair-vos la presència en aquest moment tan complicat de la jornada, que és el postdinar, no? Per tant, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies també a l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, a la seva directora, Encarna Boelón, per haver convidat-nos a participar en aquesta jornada, en aquest segon congrés feminista. La taula tractarà de la perspectiva de gènere en els assessoraments forenses i psicosocials i per parlar-nos d'això tenim a dues dones que a més en aquest moment estan encarregades, no? Són les coordinadores de programes concrets, no? En un context també d'un salt, diria que quantitatiu, qualitatiu, de posar recursos, segurament insuficients encara, no? Però bueno, d'alguna manera s'ha posat en marxa un programa temporal de millora de les unitats de prevenció forense integra, s'ha posat en marxa tot el programa de millora de les unitats integrades per a l'estudi de la violència sexual infantil, les conegudes com les unitats Barnahus. I per això tenim en primer lloc a la Romina Canóniga Pizarro, que parlarà en primer lloc. És llicenciada en psicologia per la Universitat de Barcelona, màsters en dificultat de l'aprenentatge i postgraduada en educació emocional. I després d'estar en contacte en el món judicial, no? Dins del tema de les mesures també penals alternatives, etc., va s'opositar, va entrar a treballar a l'àmbit penitenciari i ja dins de l'especialització en l'àmbit forense des de l'any 2018 comença, no? Com a trajectòria laboral dins de la com a psicòloga dins de l'àrea de reparació i atenció a la víctima, que ha estat la referent de programa de justícia restaurativa i des d'aquí és l'assessorament tècnic penal i actualment, com us ho dic, és la coordinadora temporal, no? del programa temporal Barnahus de la Direcció General d'Execució Penal i de la Comunitat de Justícia Juvenil, que incorpora un conjunt de 44 persones, no? Professionals, també incorpora personal de l'IMELEC, i d'alguna manera ens explicaràs, no?, tot aquest abordatge des de la teva perspectiva. I més a la dreta està l'Anna Mateu Vidal, que és psicòloga forense, està acreditada per el Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, també és postgrau a nivell de funció gerencial en serveis socials, ha treballat principalment al Departament de Justícia, Drets i Memòria, primer com a educadora, després com a psicòloga forense als equips d'assessorament tècnic penal, després ja portava més de 10 anys treballant com a psicòloga forense a l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya i actualment és la coordinadora de les unitats de l'Avaluació Forense Integral de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses i forma part també d'aquest equip o aquesta primera unitat de l'Estat, no?, que treballa la valoració forense de les víctimes de tràfic de sers humans. Com deia, doncs, ens parlaran en un moment, no?, en el que estem apostant per un conjunt de recursos on s'ha fet una formació molt, molt intensa a nivell també en col·laboració amb l'Observatori en el tema de tot el que és la perspectiva de gènere, tant el programa temporal de les UFIS com els equips d'assessorament tècnic penal, com els equips d'assessorament tècnic en l'àmbit de família, l'EATAF, i també d'alguna manera doncs, dins de l'Institut apostem, no?, per aquesta perspectiva, els nous opositors que han aprovat les oposicions, hem desenvolupat també un codi ètic, no?, que té dins dels seus principis rectors la perspectiva de gènere i a partir d'aquí ja les deixo a elles que parlin. Romina, quan vulguis. Vale, sí. Bona tarda a tothom. Bueno, jo abans de començar, agrair que m'hagin convidat a aquest congrés i la meva participació he de dir que la faig des d'una postura molt humil perquè amb les ponències que hi ha hagut aquest matí i les professionals que han intervingut amb la llarguíssima trajectòria que tenen en aquest àmbit, doncs, bueno, jo portaré el meu granet de sorra amb el programa temporal Barnahus, que de fet acabo de començar tot just, és un programa que s'ha iniciat l'1 de juliol i bueno, intentaré aportar-vos aquest granet de sorra que us dic, des de la meva visió. En principi, amb totes les intervencions que hem anat escoltant durant el matí, queda evident que la violència de gènere i la violència sexual són dos problemes molt greus i persistents a la nostra societat, que no només afecten a les dones, sinó afecten també a nens, nenes i adolescents. Com us explicava, se centrarà en presentar el programa temporal Barnahus, però una miqueta us explicaré els inicis per contextualitzar-ho.
I després, doncs, quin paper tenen els equips d'assessorament tècnic penal en aquesta estratègia i la importància d'incorporar aquesta perspectiva de gènere en l'àmbit forense i psicosocial. No? Durant aquest matí, en les ponències ja s'ha fet esment a marc jurídic, lleis i demés, que les persones que ho han fet, òbviament, són expertes. Jo soc psicòloga, no soc jurista, per tant, no m'estenc en aquest sentit. Però sí que estaria bé recordar que en l'àmbit català, la llei 5/2008 ja reconeix els abusos sexuals a nens, nenes i adolescents com una forma de violència masclista. I especialment quan es produeixen en un context de relacions de poder basades en el gènere. No? Sobre la importància de protegir aquests infants i aquests adolescents que són víctimes d'aquesta violència masclista. Després, a la Llei Orgànica 10/2022, de la Garantia Integral de Llibertat Sexual, representa un avenç significatiu en la protecció dels drets d'aquestes persones víctimes de violència sexual, perquè no només aborda la necessitat de garantir aquesta llibertat sexual, sinó també estableix mesures per la prevenció, l'assistència, protecció i la reparació de les víctimes. No? Aquesta reparació ja hem estat parlant abans de la importància que té i inclús no només l'econòmica, sinó també la reparació emocional. No? Doncs és en aquest context que la creació de les Barnahus, de les cases dels infants, les unitats integrades, es presenta com una iniciativa clau per implementar els objectius de la llei i per proporcionar un model integrat i especialitzat en l'atenció a les víctimes menors d'edat, no? Nens, nenes i adolescents. Puc passar, oi? Sí, vale, perfecte. Això és una... Bueno, una diapo per resumir una miqueta com són els inicis, no? Com ha començat tot. Veieu la trajectòria. Estic en el 2024, 2010 hi havia la llei dels drets i les oportunitats en la infància i l'adolescència que ressalta la importància de l'article 93 perquè reflecteix el compromís de Catalunya amb la protecció i el suport als infants i als adolescents víctimes dels abusos sexuals. Llavors, mitjançant la creació d'aquesta llei, el que defensa en aquest article és aquesta protecció fer-la mitjançant la creació de serveis d'atenció especialitzada. Per tant, aquesta llei assegura que les víctimes rebin doncs, aquesta atenció integral, personalitzada i coordinada, enfocada en la seva recuperació i el seu benestar. Posteriorment, una miqueta més tard, al 16, tenim l'acord de govern on es crea aquesta comissió interdepartamental que, com a objectiu principal, doncs, té coordinar i impulsar polítiques de protecció dels infants i adolescents en situació de risc i de maltractament a Catalunya. I ja el 2018, en el Parlament de Catalunya, el conseller ja va anunciar en seu parlamentària la creació de la prova pilot de la Unitat Integrada d'Atenció a Infància i Adolescents Víctimes d'Abusos Sexuals a Tarragona, que per nosaltres és com la primera pedra, no? Es va col·locar la primera pedra i a Tarragona es crea el projecte pilot liderat per el Departament de Drets Socials i bueno, es va construir aquesta primera caseta de la Barnahus. El 2022 hi ha un altre acord de govern on s'aprova l'estratègia Barnahus. Es va crear la prova pilot i després ve aquesta estratègia, no? Que és aquesta que ja pensa en el futur, en com s'implementarà tot això en el territori català per tirar més endavant amb aquest projecte. L'objectiu és el mateix, el que parlàvem, eh? La detecció precoç, l'atenció, la recuperació, intervenció coordinada. Amb això faig molta insistència perquè ja veureu més endavant que el que es pretén amb aquestes unitats és una intervenció integrada de tots els departaments que treballen a dintre, no? de les unitats. Quina és la visió? No? Quan es fa aquest acord de govern i després el 2024, aquest impàs, podeu veure tot el desplegament que han tingut les unitats integrades a tota Catalunya. Només queda per obrir la del Prat, que està previst obrir-la ara al setembre, però les altres cases ja estan en funcionament i estan incorporats als diferents departaments que veurem una miqueta més endavant. Com aconseguim els objectius de l'estratègia Barnahus, els que us parlava abans, detecció precoç, atenció, etc. Doncs aquests objectius que marca l'acord de govern del 2022 s'aconsegueixen amb la integració dels departaments
dintre de les unitats integrades. Tots els departaments de l'administració, que són els que veieu, drets socials, educació, justícia, drets i memòria, salut, interior, igualtat i feminisme, són els que intervenen dintre de les unitats. Però, a més, es trasllada també la importància d'una adequada col·laboració amb altres institucions que no estan pròpiament dintre de les cases, però que sí que estan en l'entorn social i han de col·laborar amb nosaltres perquè al final és aquest treball integrat el que ens permet poder complir els nostres objectius. Òbviament, amb tota la coordinació amb Fiscalia i amb els òrgans judicials, que per l'àmbit en el que estem, doncs és una altra figura molt important. Dintre de les Barnahus també cal dir que hi ha uns equips permanents, que són les figures que us he posat aquí dalt, els tècnics de l'estratègia, coordinadors i també equips psicosocials que treballen a les casetes. Amb la implementació d'aquesta estratègia a Catalunya representa un pas molt important cap a la protecció i el suport integral de les víctimes de violència sexual infantil. Perquè al final el que es busca és donar una resposta més humana, més eficaç i molt més respectuosa amb les necessitats d'aquesta tipologia de víctimes, no? I garantir així doncs, una millor qualitat de la intervenció que es duia a terme amb la finalitat de minimitzar, bueno, d'evitar, si és possible, i si més no, de minimitzar al màxim possible la victimització secundària d'aquest col·lectiu. Per resumir molt, el funcionament de les unitats, parlem, no?, del recorregut, hem estat parlant al llarg del matí, no?, el recorregut que fan les víctimes per tots els llocs on han de passar la denúncia, cossos policials, jutjats i diferents serveis, no?, que tot això el que fa és, ho parlava una de les mares aquest matí, no?, aquestes mares protectores que ha fet la seva ponència, és una victimització institucional absoluta, no?, i el que pretén amb aquesta estratègia és reduir-ho, no?, amb aquests eixos. Única porta, únic sostre. Única porta per què? Perquè el nen, nena o adolescent se situa al centre de totes les intervencions. Ell és el focus, ell està a la caseta i allà ens movem tots. És a dir, tots els departaments intervenim allà. I l'únic sostre, perquè parlem d'una intervenció integrada, és molt important canviar el concepte, no? El Joan Mayoral sempre ens repeteix, no? No parlem de coordinació, parlem d'integració. Al final, és aquesta integració el que fa que el treball sigui de molta més qualitat, no? I tots anem a una. I els diferents actors el que fem és intervenir en funció de les necessitats d'aquest nen, nena o adolescent. Allò que necessita ells, elles i les seves famílies també, òbviament, doncs així ens movem i així intervenim. Els objectius principals d'aquest model, bàsicament, doncs, evitar revictimització, com he comentat, assegurar la validesa del testimoni del nen, nena o adolescent, reparar el dany, conèixer la realitat d'aquest abús i disminuir la impunitat de les persones agressores. Com s'incorpora al Departament de Justícia, no? Que jo ja que estic ubicada dintre del departament, doncs us parlo exactament d'aquest departament en concret. Doncs nosaltres el que hem fet és un redimensionament dels equips gràcies a aquest pla, a aquest projecte, no? d'Barnahus. És un programa temporal amb la figura de coordinació, que en aquest cas sou jo, i dintre dels equips d'assessorament tècnic penal i les oficines d'atenció a la víctima que ja existeixen i els tenim, que fins ara han estat donant suport a les unitats integrades amb molt d'esforç perquè, bueno, si treballeu a l'administració ja sabeu que estem sempre amb molt volum de feina, sobretot en aquest àmbit, doncs hem redimensionat els equips i s'incorporaran i s'han incorporat, perquè els equips d'assessorament tècnic començaran al setembre, doncs professionals de l'àmbit social i de l'àmbit de la psicologia per intervenir directament a les unitats integrades i fer la seva feina dedicada única i exclusivament a la Barnahus. Vale. Més específic, i vaig ràpid, vaig fer de temps, oi? Sí? Vale. Doncs el paper dels equips d'assessorament tècnic a les Barnahus, parlo només d'aquests equips perquè la ponència és més de l'àmbit forense i psicosocial, tot i que la importància d'ambdós equips, òbviament, és imprescindible, eh? Però amb la LOPIBI, amb la llei 8-2021,
Ja es convida els jutges a fer un ús habitual de professionals especialitzats per prendre la declaració de persones menors de 14 anys o amb altres persones vulnerables. En aquest cas, és el que anomenem els suports a l'exploració judicial i que aquests poden esdevenir prova preconstituïda i llavors evitar que els nens, nenes i adolescents hagin de tornar a declarar en el moment del judici oral, que precisament és el que es pretén per no revictimitzar. Doncs aquesta llei doncs, el que fa és això, no? Obliga els òrgans judicials a aquesta exploració dels menors de 14 anys, menors de 14 anys, es consideri com a prova preconstituïda i és una de les funcions que farem dintre de les unitats. L'acord de govern del 24 ja defineix el servei públic de la unitat integrada i en un dels seus articles defineix concretament les funcions dels equips d'assessorament tècnic. I bàsicament el que ens diu és que han de donar suport a les exploracions judicials de nens, nenes i adolescents, víctimes de violències sexuals, i amb això elaboren els informes pericials, psicològics, psicosocials, per determinar doncs, la compatibilitat del relat amb els fets denunciats, quines seqüeles psíquiques o socials pot tenir la víctima, les seves característiques personals, psicològiques, familiars, socials, és a dir, es fa una exploració de tots els àmbits, i amb un objectiu principal, que és donar resposta a la petició judicial que han rebut aquests equips, perquè no ens podem oblidar que els equips d'assessorament tècnic penal funcionen a partir de l'ofici judicial on ens fan una petició. No podem intervenir per decisió pròpia, a més, una altra funció serà anar a judici oral a ratificar aquell informe que els tècnics i les tècniques hagin elaborat i els hi correspondrà anar quan estiguin citats. La funció principal dels CEATs, els equips d'assessorament tècnic, és principal això, respondre a l'òrgan judicial per facilitar la seva presa de decisions, no? en aquests casos que estan enjudiciant. Per tant, obtenir de manera detallada la situació de violència sexual denunciada és molt important i s'ha de prendre la declaració dels fets viscuts amb totes les garanties perquè la prova esdevingui, o sigui, perquè el relat esdevingui prova preconstituïda i aquestes garanties hem d'intentar que dintre de la casa doncs, es compleixin. Parlant de la perspectiva de gènere i enfocant-nos ja en l'àmbit forense i psicosocial, en els assessoraments que fan aquests equips, aplicar la perspectiva de gènere i també la perspectiva interseccional en l'avaluació i la intervenció és molt important, perquè molts dels arguments que s'han estat donant aquest matí, no? És important reconèixer aquests estereotips de gènere i no només reconèixer-los, sinó a més poder abordar-los. Poder reconèixer la violència de gènere, les desigualtats estructurals que poden afectar a les persones en els diferents contextos de la seva vida i com conflueixen els factors de desigualtat que es donen per situacions de dones amb moltes vulnerabilitats, no? Escassos recursos econòmics, situació de residència irregular, diversitat funcional, etc. Aquesta perspectiva és crucial per assegurar que les valoracions siguin justes, siguin inclusives i siguin eficaces. És molt important la formació. Em sembla que la Carla Vall, en la seva intervenció, parlava de la formació, no? En perspectiva feminista, perspectiva interseccional, per evitar biaixos en la mirada sobre els casos que s'estan valorant i per identificar totes aquelles manifestacions masclistes en el si de les intervencions que s'estan fent i en l'àmbit forense psicosocial. Quines serien algunes propostes de millora que s'han estat parlant a nivell jurídic i judicial? S'han comentat diverses al llarg de les ponències, però a mode de resum i en relació amb els equips que intervenen amb les víctimes, com a propostes de millora es podria valorar el tema de la formació principalment, no? O sigui, això se li dona molta importància i és el primer pas per a poder adquirir coneixements tècnics que al final són necessaris per identificar les desigualtats de gènere.
a les formes de violència, als drets de les víctimes que tenen enfront a aquest tipus de delictes. Necessitem formació tècnica, això és obvi i és supernecessari. I a més a més per adquirir habilitats pràctiques, no només sobre el paper, sinó també com intervenir amb perspectiva de gènere amb les víctimes que en aquest cas els EATs doncs, han d'avaluar. No? Però no només la formació és important, sinó que també és important fer un canvi de mirada, no només de les persones dels equips, sinó a nivell de tots els àmbits que treballen amb les víctimes de violències sexuals i en aquest cas de nens, nenes i adolescents. No? Perquè si canviem de mirada i podem veure les coses d'una altra perspectiva, podem desafiar aquests estereotips i prejudicis que tenim, de vegades interioritzats i que no som conscients, no? Entendre quines dinàmiques de poder s'estableixen a la societat i adquirir una visió doncs, més holística, més integral, i veure les víctimes dintre del context de totes les experiències vitals que tenen, no? Fer una anàlisi interseccional ens ajuda a comprendre les múltiples formes de discriminació que poden agreujar les experiències de violència que han patit aquestes víctimes. I, a la vegada, també ens permetrà donar una resposta doncs, molt més adequada i molt més efectiva. Senyalava la importància, no?, que aquest canvi de mirada ser compartit per tots els agents que actuem amb aquestes víctimes. No només tècnics, sinó advocats, advocades, fiscals, jutges, jutgesses i qualsevol operador i actor que tingui contacte amb nens, nenes i adolescents que hagin patit violència sexual. Perdoneu. I com a propostes, i així per concloure, em semblava interessant fer una reflexió sobre... hi ha un bueno, múltiple ventall, no?, per millorar les nostres pràctiques com a professionals i que poden contribuir a que fem una millor intervenció. Això són alguns exemples, per suposat que segur que n'hi ha més i si fem aquí un brainstorming sortirien uns projectes molt, molt xulos per treballar casos i de més, però se m'acudia, no?, a part de la formació obligatòria, no només que fos opcional, no? Potser en segons quins àmbits s'hauria d'establir una formació obligatòria i poder estar preparats per intervenir amb aquesta tipologia de persones i de víctimes, implementant aquests programes, no?, sobre gènere per a professionals dels diferents àmbits d'intervenció. Promoure campanyes de sensibilització pública, no?, per educar sobre la importància de la perspectiva de gènere en l'àmbit de justícia. Aprendre estratègies per evitar els biaixos de gènere en les intervencions. Alguna proposta que em semblava molt interessant podria ser l'anàlisi de casos reals on s'hagi aplicat la perspectiva de gènere i s'hagi obtingut algun resultat que hagi estat crucial, no? Que hagi estat interessant. Fer grups de reflexió sobre els èxits i els desafiaments en la integració de la perspectiva de gènere en aquest àmbit, revisar protocols, documents, tot allò que ja està fet, però que potser cal una altra mirada, no?, com parlàvem abans, perquè sigui tot més actual i més ajustat a la nostra realitat. I com no analitzar casos d'èxit i casos que no ens han anat tan bé. Això penso que és una estratègia d'autoreflexió, no?, i d'aprenentatge, el fet de no només mirem allò que ha anat bé, sinó també allò que podríem millorar, perquè amb aquestes petites errades ens adonem, doncs, bueno, poden sorgir propostes de què hem de fer perquè no torni a passar, no? I això també és molt important valorar-ho. I, per tant, en l'àmbit forense i tots els àmbits que han d'intervenir amb nens, nenes i adolescents que han patit violència sexual, aquest continu aprenentatge i aplicar millores de bones pràctiques són essencials per tants professionals que puguin mantenir la seva precisió, la seva fiabilitat i la seva integritat en el seu treball. I el compromís no és només de millora de la qualitat de la intervenció, sinó també, si nosaltres fem una millor intervenció i les víctimes a les quals atenem queden satisfetes amb la feina que nosaltres hem fet, que al final és una feina més directa, no? Un tu a tu,
Indirectament també s'enforteix la confiança cap al sistema judicial, no? Cap a l'administració de justícia, i augmenta la percepció de que aquest sistema judicial és més just i més equitatiu, que de vegades doncs, ens passa que moltes víctimes es queixen d'això, no? De la justícia, que injusta. No? Doncs canviem aquesta mirada, formem-nos molt i ja està. I moltes gràcies per haver-me escoltat. Anna, quan vulguis. Sí, és el meu torn. Doncs bona tarda a totes. A veure, agrair al Centre d'Estudis i a l'Observatori l'oportunitat de venir, de participar en aquest fòrum superinteressant. He pres moltes notes aquest matí. Hi ha hagut moments en què realment he connectat amb moltes de les coses que es deien, i també altres que me les enduc per reflexionar, doncs, amb els nostres equips de l'Institut de Medicina Legal. Jo el que vinc és a presentar-vos les unitats de valoració forense integral de l'Institut de Medicina Legal, que porten 6 mesos de funcionament. I, per tant, doncs, intentaré fer-vos una presentació el més, diguem, pràctica i sintètica, perquè us pugueu endur una idea de quina és la feina que estem realitzant. Aquestes noves unitats de valoració forense integral, que estan ubicades, no?, dintre de l'estructura de l'Institut de Medicina Legal, parteixen de, o estan inscrites en aquest programa temporal per a la implementació del Pla de Millora de les Unitats de Valoració Forense Integral. I també aquest programa temporal no només ha permès el desplegament d'aquestes unitats, sinó que també ha permès reforçar els equips d'assessorament tècnic penal, que és on també treballa la Romina, amb la idea de que són dos diguem, serveis que depenen, estan sota el paraigua, encara que estiguin en direccions generals diferents, però depenen del Departament de Justícia, i evidentment, com a servidors públics que som, doncs hem de donar resposta de manera integrada i de manera coordinada i amb xarxa entre nosaltres, i també amb els altres operatius de l'àmbit judicial i de l'àmbit social. Aquest programa es dissenya a partir d'una iniciativa conjunta entre el Departament d'Igualtat i Feminismes i el Departament de Justícia i Memòria. El Departament d'Igualtat i Feminismes, jo porto anys com a servidora pública vinculada al Departament de Justícia, i realment us he de dir que la feina que he vist que han fet des del Departament d'Igualtat amb l'elaboració de protocols, llibre blanc, protocol marc amb diligència deguda per tractar tot el tema de violències masclistes, doncs ha sigut un treball increïble, i que d'alguna manera ens ha permet reflexionar sobre la feina que hem fet, sobre la feina que hem de fer, i també fer un canvi significatiu de paradigma, en quant al que representa la nostra tasca d'avaluació de les violències masclistes. El que pretén aquest programa és una millora de la resposta pericial. El que pretén és fer un salt qualitatiu amb l'atenció forense a totes aquelles víctimes de violències masclistes. Suposa, com us he dit abans, un increment de personal, i també, doncs, bueno, portem, doncs, des del febrer que es van fer efectives aquestes unitats, doncs portem escassament 6 mesos de funcionament. Els equips professionals de l'Institut de Medicina Legal, aquestes unitats, després us ensenyaré un mapa amb la distribució d'aquestes UFIs, que en diem,
Però els equips professionals de l'institut estan formats per medicina forense, els metges forenses, que estan desplegats al llarg de tot el territori, professionals de la psicologia i una novetat significativa, jo crec que és una novetat important el que us deia, no? De canvi també de paradigma, tant pel propi institut com per la tasca que estem desenvolupant, que és la incorporació dels professionals de treball social en l'Institut de Medicina Legal. Per part de l'equip d'assessorament tècnic penal, doncs està format bàsicament per psicòlegs i per treballadors socials, però en qualsevol moment poden treballar conjuntament amb els metges forenses, com és en el cas per exemple, de les violències sexuals en menors i del projecte Barnahus. La visió que tenim des de l'Institut de Medicina Legal, clar, tot això ens ha sacsejat, ens ha fet pensar, ens ha fet rumiar, no? ens ha fet escriure. Aquí us indico, no? Hem begut del protocol marc per una intervenció amb diligència deguda en situacions de violències masclistes. Hem begut també d'aquest model d'abordatge de les violències sexuals i d'altres també documents. Però, en tot cas, el que crec que és important que us emporteu és que la nostra visió és posar la víctima en el centre, aquest enfoc, no? Aquesta visió victimocèntrica. La idea de la valoració integral, és a dir, entendre a la víctima amb la seva dimensió física, mèdica, psicològica, social. Per tant, també d'un treball multidisciplinari i en xarxa, o sigui, hem de treballar entre nosaltres, no? Els professionals de l'institut, però sobretot ens hem de relacionar amb els altres serveis especialitzats i altres operadors, la perspectiva de gènere interseccional. De fet, el codi ètic que recentment s'ha publicat de l'Institut de Medicina Legal incorpora ja, com a principi rector, la perspectiva de gènere i interseccional, el reconeixement i tracte digne, el respecte a l'autonomia en la seva doble vessant, tant del professional com de les persones que estem atenent, evidentment la responsabilitat professional i l'eficiència. I un altre valor també importantíssim és, doncs, l'expertesa i la formació continuada que necessitem per estar sempre al dia i poder donar una bona resposta en els nostres dictàmens. Baixant ja una mica més concretament el model d'intervenció de les UFIs, el que fem són valoracions pericials de totes les dones víctimes de violència de gènere, de parella i dels seus fills i filles. Fem valoració integral també de l'impacte de les violències sexuals en víctimes adultes. Si estem parlant de menors, doncs hi ha l'especialització, doncs la donaria els equips d'assessorament tècnic penal. També fem valoració de l'agressor o del presumpte agressor. I també fem altres valoracions psicosocials o mèdico-psicològiques que ens poden demanar. Normalment, les peticions que ens arriben, això ha sortit en algun moment aquest matí, no? són peticions parcialitzades. La víctima és una, però per una banda demanen, no? una valoració de credibilitat. I la demanaven, doncs, a l'EAT penal. Després, a nosaltres, a l'Institut de Medicina Legal, a última hora ens demanaven la valoració de seqüeles psíquiques o psiquiàtriques. Ara, tot això, a través d'una finestreta única, el que pretenem és canalitzar-ho i d'alguna manera integrar-ho i tant com puguem donar aquest tipus de resposta integral.
També fem des de les UFIS el suport a l'exploració judicial d'aquelles víctimes adultes vulnerables. El suport a l'exploració judicial de víctimes menors doncs, el segueix fent els equips d'assessorament tècnic penal que tenen, han adquirit un coneixement i una expertesa de molts anys de recorregut. Més coses. Poques cites i intervencions, les mínimes necessàries. O sigui, programem una visita, mirem les agendes, metge forense, psicòleg, treballador social, si podem recollir la informació necessària i si cal efectuar alguna prova complementària, si la podem fer al llarg d'un matí, ho fem, sempre i quan doncs, la víctima, la dona, diguem d'alguna manera, pugui també suportar d'una manera adequada una intervenció d'un matí. Per tant, i això ens ho agraeixen, les víctimes ens agraeixen no haver de tornar un altre dia per tornar a ser explorades. Revisem els circuits, de fet, els hem començat a revisar, hem fet ja canvis en els circuits nostres interns i jo crec que més en farem de canvis per reduir tant com puguem el temps d'emissió dels nostres informes. En aquests moments us puc avançar que en algunes valoracions forenses integrals que hem fet és que hem aconseguit fer-les i emetre el dictamen en un mes. Llavors, això hem de veure que, diguem, sempre i quan no la immediatesa no resti qualitat als nostres dictàmens, hem de procurar de ser doncs, el màxim d'àgils. També molt important posem el focus en el risc de reincidència i a les mesures de protecció. Quan nosaltres visitem una víctima i la visitem per fer aquest dictamen i aquesta valoració de com està i tal, però una de les primeres preguntes que li hem de fer, si no directament, indirectament, és si se sent segura. Quin nivell de seguretat percep, perquè és molt important que si nosaltres detectem qualsevol indici de situació de risc, l'agressor doncs, l'ha trucat, ha intentat posar-se en contacte amb ella, s'ha saltat l'ordre d'allunyament, la percepció de risc, d'inseguretat, això provoca, diguem, allarga i perpetua, diguem, l'afectació de l'impacte que ha patit aquella persona. També posem el focus en la identificació d'indicadors de violència vicària. Tot el que ha anat sortint aquest matí, no? Aquells indicadors que ens poden alertar de que hi ha algun tipus d'acció a través dels fills per perjudicar i per fer mal a la mare. I per descomptat, treballar per evitar la revictimització. A vegades no la podem, bueno, no la podem evitar, hem de ser conscients també amb això, però sí minimitzar-la. Les UFIs, més recursos i més propers, aquí veieu, estan distribuïdes per tot el territori català. Tenim una UFI a Girona, tenim a Granollers, Barcelona, Ciutat de la Justícia, que dona suport, que fa Barcelona Capital, Hospitalet i també partits judicials al voltant de Barcelona. Tenim una UFI a Lleida, una UFI a Tarragona i a Terres de l'Ebre. La dotació de professionals, de moment, hem començat amb aquests. Jo crec que doncs anirem ampliant perquè realment també cada vegada més els òrgans judicials estan veient el funcionament d'aquestes UFIs. Clar, també és molt aviat, no? Portem 6 mesos, però hi han hagut jutjats que no havien demanat mai una valoració forense integral i ara l'estan demanant. Val?
Molt important també, i vull aprofitar aquí perquè estem doncs, a la casa on ens formem els treballadors del Departament de Justícia, la formació dels equips. Hem començat a treballar, però a més hem començat a treballar formant-nos. Per tant, us podeu imaginar el ritme que hem portat. Hem fet un curs d'unes 65 hores, jo crec, en total, de formació amb un mòdul bàsic i un mòdul específic obligatori per a les noves incorporacions, però obert, o sigui, l'Observatori ens ha permès obrir aquest curs a tot el planter de metges forenses de l'Institut de Medicina Legal. Penseu que els metges forenses, bueno, doncs molt, bueno, ells a vegades doncs un està de guàrdia, té visites, però se'ls ha permès poder incorporar-se amb aquesta formació de manera online. Hi ha hagut moments que hi havia una assistència de 108 metges forenses amb aquesta formació. I ara el que ens queda és fer la part de mòdul específic, que això també és algo que jo trobo que és un plantejament molt bo que ha fet l'Observatori i el CECFE, que són càpsules autoformatives. Ara veureu una mica les temàtiques d'aquestes càpsules formatives que van doncs, bueno, des de l'exploració física i ginecològica, la presa i recollida de mostres. Doncs és una càpsula d'una hora on una metgessa forense doncs, explica els punts més importants per dur a terme l'exploració física i ginecològica i sobretot de recollida de mostres. Hi ha una altra càpsula sobre l'exploració psicopatològica i emocional. És a dir, els professionals tindran l'oportunitat de visualitzar tantes vegades com vulguin aquestes càpsules autoformatives. Inclús si s'incorpora un nou professional en qualsevol moment, doncs pot tenir accés a aquestes càpsules. Per altra banda, la formació, diguem, més transversal, ja ho veieu aquí amb els mòduls, doncs hem parlat de les UFIs, hem parlat de gènere i ens han vingut ponents de primera línia per parlar doncs, d'aquesta perspectiva interseccional, del marc jurídic, de l'especificitat de la violència masclista en l'àmbit de parella, amb la violència sexual i altres violències masclistes. I també hem pogut, d'alguna manera, formar-nos o incorporar informació actualitzada sobre el model Barnahus i també, molt important, sobre el treball col·laboratiu amb equips propis i de treball en xarxa. Que, a més, el treball en xarxa és bàsic també pels nostres dictàmens forenses. La informació que ens pot aportar tots aquells serveis especialitzats doncs és de gran importància. O sigui, sobretot amb les nostres valoracions, no només estem valorant el moment, l'aquí i ara en què estem visitant aquella persona, sinó que tirem enrere i d'alguna manera recollim tot l'impacte que hagi pogut patir o que estigui patint a causa d'aquestes violències, sigui la que sigui, si és digital, si és, és un tràfic de persones per explotació sexual. Això també, aquesta visió àmplia de les violències, no només de parella, sinó d'altres tipus de violències que afecten directament a les dones. I aquesta també hem incorporat, no?, aquesta idea de la prevenció transformadora, el que us deia, no?, aquests, diguem, aquests continguts, aquestes idees que bueno, que quan, clar, quan te les expliquen dius, ai sí, això és això, no?, perquè portes. A més, tenim professionals que porten molts anys treballant amb aquest àmbit, no?, de les violències masclistes. Però va molt bé, aquestes, diguem, posar nom i incorporar
conceptes com la masculinitat hegemònica, la divisió sexual del treball, no? Els famosos mites de l'amor i la sexualitat, tenir en compte tot això, no? Quan estem fent les nostres valoracions, quan estem escoltant, no? Aquest matí també s'ha parlat, de l'escolta activa, no? Això també és fonamental, no? Escoltar, d'alguna manera, llegir i entendre, comprendre què és el que ens estan explicant. I la cultura de la violació, les coercions sexuals. No sé si ho ha dit la Carla Vall, no sé qui ho ha dit. Reconec la dificultat que a vegades tenim per explorar tot el tema de la sexualitat amb les persones que estem avaluant, val? Però ho hem de fer perquè identificarem coercions, coaccions, que si voleu, bueno, si voleu, són delictes menors tipificats, no? Hi havia, bueno, recordo, no? En una ocasió, parlant amb una fiscal, bueno, això seria tal qual, però més enllà del delicte, clar, són formes de violència, i són formes de violència que si no preguntem, si no fem un esforç, no? Per donar la paraula. Una altra cosa és que després la dona declini parlar de tot això, evidentment, està amb tot el seu dret, però almenys que nosaltres li puguem donar l'opció i sobretot que ho puguem recollir i que ho puguem informar. I després ja veurem, no?, què passa a la sala de judici. El caràcter interseccional també és bàsic, no? Diguem, la font de les desigualtats, no? Hem de tenir en compte, doncs, l'origen, l'ètnia, l'edat, la classe social. Estem visitant moltes dones que venen d'altres contextos culturals. Hem d'incorporar, i ja ho hem començat a fer, coneixements de psiquiatria transcultural. Hem de també saber llegir els símptomes. No, diguem, nosaltres som una cultura, doncs, bueno, aquesta cultura occidental, jo diria, doncs, en la que expressem el malestar i la sintomatologia d'una determinada manera, però no és l'única manera en què les persones expliquen o senten el malestar, d'acord? I això també és molt important, d'acord? Aquesta, inclús a vegades, anar una mica més enllà dels diagnòstics, que, a veure, van molt bé perquè és una manera, no, diguem, de comunicar-te, no, amb un altre professional. Doncs mira, jo crec que aquesta dona té un trastorn per estrès postraumàtic que es correspon al DSM amb aquest codi, però hem d'anar més enllà. I també hem de la mateixa manera que hem de poder recollir, sí, gràcies, i explicar la sintomatologia, també hem de poder explicar els mecanismes que ha utilitzat aquella dona d'afrontament, de resiliència, de superació, perquè, clar, és que això ho hem de fer, és un deure que també tenim en els nostres dictàmens, no? Si aquella dona, doncs, ha tingut un suport, ha tingut una intervenció terapèutica i s'ha pogut d'alguna manera recuperar, també hem de poder acreditar aquesta recuperació, sense oblidar que en el seu moment potser estava en una situació crítica. La metodologia de treball, aquí, a veure, he volgut indicar, no?, els punts principals. Quan comencem amb un cas, iniciem, no?, la recollida i anàlisi de la informació disponible. I també s'ha dit aquest matí, els òrgans judicials que graven les declaracions, doncs hem d'anar a veure la gravació de la declaració, perquè el tema del paper, del recull, no?, segur que ho sabeu molt bé, no? Vull dir, té moltes mancances.
hem de veure la gravació, hem de veure com ha estat la víctima en el moment de la declaració, quin tipus de preguntes li han fet, perquè moltes vegades hi ha víctimes que es bloquegen, però a banda del malestar que puguin tenir, es bloquegen per la manera com se les pregunta i com se les interroga. Que amb això també bueno, hem de millorar molt, amb les formes i amb les tècniques de sondeig i d'interrogació. Intentar recollir el màxim d'informació, veure la seva declaració, perquè segurament a lo millor hi hauran aspectes doncs, que ja no caldrà incidir, a no ser que aquella persona vulgui explicar-nos alguna cosa, i d'aquesta manera també evitem, no?, aquesta revictimització. Bueno, fem una designació de professionals molt ràpids, tenim un sistema aplicatiu que ens permet en els casos bueno, tant de violències sexuals com de violències sobre la dona, violències de gènere, ens permet veure si, per exemple, un metge forense ha actuat a la guàrdia amb aquella dona. I, per tant, hi ha una intervenció medicoforense, hi ha un informe, doncs, a l'hora de fer el dictamen, si podem, aquest mateix metge forense forma equip amb un psicòleg i un treballador social. La situació aguda de guàrdia és una situació molt, molt característica i molt, molt concreta, és una intervenció molt puntual. Però en aquesta segona fase de valoració i de valoració, diguem, integral, doncs, bueno, és molt important, doncs, si podem repescar aquest professional que recupera el seu informe i ràpidament també se situa. Bueno, les visites, ja us he dit, si podem fer una, no en fem dues. Si el dictamen requereix una segona visita, la fem, i si requereix una tercera, també. Podem fer proves complementàries. Les proves complementàries normalment sempre es pensa en proves psicològiques, qüestionaris, de personalitat, de símptomes. El que passa que, bueno, sempre hem de fer l'esforç de veure que no hi hagi, no?, que tinguem rastre d'alguna administració prèvia de psicometria, per exemple, que puguem aprofitar. Que no, doncs en podem fer una, però tot allò que puguem aprofitar i que no haguem de repetir i sotmetre a proves innecessàries, doncs ho fem. La coordinació, el treball en xarxa. Tenim un model d'informe preliminar, tenim un model d'informe de valoració forense integral, però tenim un informe preliminar, sobretot per quan ens demanen valorar situacions de risc o si el jutge ha de prendre alguna resolució sobre, o alguna mesura sobre capacitats parentals, doncs tenim aquest informe preliminar. En el cas de que s'hagi de valorar sobre capacitats parentals, entra l'equip d'assessorament de família, diguem, aquests equips especialitzats en l'àmbit familiar. I després també anem a judici. A judici hem de poder explicar, o sigui, diguem, ratifiquem el nostre informe, però hem de poder explicar doncs, bueno, moltes coses. Hem de poder explicar doncs, quina evolució ha seguit aquella dona, quin impacte ha patit, quines dificultats ha pogut tenir a l'hora de declarar, a l'hora d'assistir a judici. I, bueno, i com a propostes de millora, ara mateix, amb els 6 mesos que portem, jo he volgut marcar punts forts, perquè també n'hi ha, en aquests 6 mesos, han entrat peticions, el que us deia, de jutjats de violència sobre la dona que abans no ens havien demanat mai. S'ha obert molt més, no?, aquesta possibilitat. Hem tingut les primeres sol·licituds de valoració forense integral en procediments d'agressió sexual a Girona. Van ser
No? La primera vegada que ens va arribar una petició d'aquest tipus ja en aplicació d'aquesta nova llei, incorporant la valoració del dany social. Val? Que això també hi hem de posar molt la lupa, el focus, digueu com vulgueu, no? Però hem de posar també molt, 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 molt el focus amb aquest dany social, amb aquest dany psicològic, perquè després puguin articular aquelles mesures, no? de per a la dona, econòmiques. La mobilitat de l'equip i la gestió d'agendes. Això jo ho poso com un punt fort. Vale? Tenim uns equips que es mouen, vale? I per tant s'apropen allà on està la víctima. També aquest, com a punt fort, aquesta revisió i millora de circuits, però que no ho hem acabat, el temps de resposta, i també com a punts forts la coordinació amb l'equip d'assessorament tècnic penal. Punts a millorar. Comunicació amb oficines judicials. Jo, amb els anys que porto treballant en l'àmbit judicial, costa molt, eh? Costa molt que hi hagin, que ja hi hagin canvis, no? Hi han com uns automatismes que lluitar contra aquests automatismes, doncs has de ser una mica tossuda. Llavors, millorar la comunicació amb les oficines judicials perquè també vagin canviant, no?, aquests circuits. Tema d'aplicacions informàtiques també aquí s'està treballant des del departament, estan fent una feina de revisió i d'implementació de novetats. I després també un altre aspecte a millorar ara mateix, que seria l'adequació dels espais de treball i de les sales d'exploracions. I amb això què vull dir? Estem molt ben dotats amb despatxos medicalitzats, però necessitem un tipus de despatx una mica més neutre, amb una taula central on ens puguem asseure. Penseu que aquestes valoracions forenses integrals, hi ha tres professionals, hi ha la persona a la que estem visitant, i pot haver un intèrpret. El tema dels intèrprets també n'hauríem de parlar, val? Però, per tant, no és una visita de dos, eh? I ja està. Un minut. Bueno, moltes gràcies a les dues per ajustar-vos al temps, per explicar-nos aquests nous programes, que segurament tindran marge de millora, a més, tots dues, no? Heu acabat les vostres presentacions marcant punts de millora, que sempre és important. Obrint un torn de preguntes. Hola, buenas tardes. Formo parte, antes ya me presenté, de la asociación Plataforma Yo Sí Te Creo. Nosotras siempre ponemos el foco de atención en los menores y creo que es importante, bueno, primero, antes que todo, gracias por todo lo que habéis expuesto, porque es verdad que las cosas hay que mirarlas de todos los lados y de todas las miradas, y nosotras como madres, ¿no? Una cosa muy importante, ¿no?, que creo que la señora canónica ha expuesto es que hay que aprender de los errores. Entonces, para ello yo... no les voy a hacer ninguna pregunta, pero sí que quiero que se pueda tener en cuenta, ¿no?, nuestra propuesta desde nuestra asociación. Debido a que tenemos niños mayores ya, debido a que también muchas de nuestras madres han participado en el estudio de violencia institucional contra madres en la infancia, que estuvo encargado por el Ministerio de Igualdad en el 2023, si no me equivoco, creo que sería muy interesante crear algún tipo de formación donde madres o niños ya mayores de edad puedan exponer el calvario, y que yo sé que realmente, pues claro, aquí en este informe se expone cómo el EAD de familia y el EAD penal ha aplicado la síndrome de alienación parental. Entonces, creo que esto es tan importante de erradicar
hasta tal punto que quiero que entendáis que nuestros hijos no tienen una atención psicológica en el CAT Salud debido a que todo está identificado como conflicto de progenitores. Por tanto, todos los síntomas que tienen nuestras criaturas es debido al conflicto de progenitores, o sea, no le dan importancia estos niños hasta que no sean mayores de edad o tengan una buena psicóloga, que desgraciadamente el CESMIG tampoco tiene psicólogos con perspectiva de género. Bueno, el caso es que están dejados a la mano de Dios y creo que es importante poder hacer algún tipo de formación donde podamos un poco exponer, ¿no? Y que estas psicólogas que ahora están en el EATAF o en las casas Barnaus, ¿no? Que realmente, o sea, hasta que no ves el sufrimiento, desgraciadamente, ¿no? De los niños y las madres que han pasado por todo esto, no se es consciente de la gravedad, ¿no? Porque realmente hay muchas secuelas que si no tienes luego un buen seguimiento psicológico y psiquiátrico, no puedes erradicar. Entonces, es un calvario, no solo, claro, viven toda la infancia con sus agresores. Entonces, al final, tienes que hacerte amigo de tu agresor, si no, no puedes vivir. Por lo tanto, tienes que hacer que tu mente olvide muchísimas cosas. Entonces, si un niño va al EATA penal y dice que no se acuerda o se queda en silencio, muchos informes que tenemos dicen que es que no ha pasado nada. Entonces, esos niños viven toda su infancia con los padres agresores. Entonces, con esto quiero decir que tengáis en cuenta que nuestra plataforma, que bueno, pues las personas que han hecho el estudio de violencia institucional tienen nuestro contacto y que estamos abiertas a cualquier cosa porque esto tiene que cambiar y no podemos seguir que la infancia siga sufriendo porque es el futuro, ¿no?, de nuestra sociedad. Así que yo os doy las gracias. Hola, bona tarda. Agrair-vos els vostres comentaris, les vostres ponències. Una qüestió per la Romina. Aquesta intervenció que es fa a petició judicial, a quines edats comprenen? I quan acaben aquestes edats de minoria, suposo, què es fa? O sigui, quina prolongació d'aquesta intervenció es pot fer amb aquestes persones? I per l'Anna, també, com penseu o esteu fent de fer arribar la vostra intervenció o la vostra això als òrgans judicials? Com ho esteu fent? Ara, amb la petició et referies per fer els suports a l'exploració judicial, imagino, no? Vale. Les peticions aquestes les rebem i ara, per ara, els nens, nenes i nenes que siguin menors de 14 anys, l'òrgan judicial ho té com a obligatorietat, no sé si dirà així, perquè realment decideix després si ho fa o no ho fa, però està marcat per llei, ja ho he comentat abans, amb la LOPIVI i la llei de violències sexuals. S'estableix que amb víctimes menors de 14 anys i víctimes vulnerables ha de ser una prioritat que es facin suposa l'exploració judicial que després puguin esdevenir prova preconstituïda. La prova preconstituïda, al final, si esdevé o no, és decisió del jutjat, no és decisió nostra. Però amb aquests col·lectius i amb aquests nens i nenes inferiors a aquesta edat, s'ha de fer així. Ens trobem cada vegada més grans, el jutjat no ho determina. El recorregut, òbviament, si no hi ha prova preconstituïda, aquesta persona ha d'anar a declarar en el moment que ho indiqui l'òrgan judicial. Tot i així, potser no és l'assessorament tècnic en si, però sí que des del Departament de Justícia, Drets i Memòria, està previst amb altres serveis que en cas que víctimes que superen els 14 anys o víctimes vulnerables on no s'ha fet aquest tipus de petició per l'òrgan judicial o no s'ha determinat, i altres serveis que poden fer acompanyament. Nosaltres, per exemple, tenim les oficines d'atenció a la víctima, les treballadores i treballadors que estan allà fan acompanyament i preparacions a judici oral de víctimes que ho necessitin. Inicialment, abans del judici, se'ls fa tot un acompanyament en el sentit de preparar, no?, que s'hi trobaran, on estaran, inclús amb algunes víctimes s'ha anat a visitar
seus judicials i la sala de vistes, inclús, no? Quin serà el procediment que se seguirà? Com pot anar des d'encoratjar fins a rebaixar expectatives? Però es fa tot un acompanyament, no només tècnic, sinó també emocional d'aquella persona, i el dia del judici també, el dia del judici oral, inclús presencial, perquè per la llei de l'Estatut, de fet, la persona té dret a manifestar si vol ser acompanyada per alguna persona de la seva decisió. No cal que sigui el seu advocat o advocada, sinó pot ser la seva amiga o pot ser el tècnic o la tècnica de l'oficina, que en aquell moment és la seva referent. També tenim un servei d'atenció a víctimes de violències masclistes a les guàrdies dels jutjats de violència sobre la dona i jutjats d'instrucció, que atenen en les guàrdies a les víctimes de qualsevol tipus de violència masclista. És a dir, sí que és cert, amb la pregunta que em feies, és ideal que l'òrgan judicial estableixi per un nen, una nena o un adolescent que es faci un suport a l'exploració judicial, que esdevingui prova preconstituïda, perquè és la manera de no revictimitzar, perquè aquest nen o nena no anirà al judici i l'estem alliberant d'una càrrega, no? Sobretot pel tipus delictiu que hi ha darrere de tot això. Si hi ha d'anar, intentem posar mecanismes amb la resta de serveis per poder fer tot l'acompanyament necessari perquè la persona se senti acollida, informada i recolzada. És a dir, intentem buscar diferents maneres de solucionar-ho. Òbviament no està tot en les nostres mans, però que tenim serveis per fer-ho i que ens impliquem, i tenim professionals boníssimes i boníssims, això segur. No sé si amb això responc la teva pregunta. Sí? Gràcies. Pel que fa a com fem arribar als òrgans judicials, a veure el Departament de Justícia a través de la secretaria a la que pertanyem, doncs va fer en el seu moment unes comunicacions a nivell general, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Fiscalia General de Catalunya, Secretaria de Govern, que són les lletrades i els lletrats, no?, de l'Administració de Justícia. Després, per exemple, a nivell de Barcelona, doncs vam fer una reunió amb la degana dels jutjats de la Ciutat de la Justícia i també amb la magistrada coordinadora dels jutjats de violència sobre la dona. I a més, se'ls hi ha anat, diguem, enviant comunicacions on se'ls hi explica a grans trets en què consisteix el programa. I després, doncs, t'he de dir, picant pedra, també, tenim una unitat administrativa de dos companyes que es dediquen a trucar, no?, a interactuar amb les oficines judicials i explicant, doncs, bueno, d'alguna manera, tota aquesta idea de la finestreta única, de quin és el nou àmbit d'intervenció, i així anem fent camí. Perquè, sí. Sí, no, per completar una mica, a més, en tot el recorregut per part de la secretària per a l'Administració de Justícia en tots els partits judicials, 49, en tots els partits judicials s'ha explicat aquest programa, i també a les comissions de violència de gènere de les audiències provincials que estan presidides per les presidències de audiències provincials també s'ha explicat, encara que hem d'anar dia a dia treballant-nos, no?, el que és el coneixement i aterrar encara més, no?, tot aquest programa. Ah, tenim una bústia de correu electrònic directe. Bueno, una bústia i un telèfon directe, també a l'institut, que, bueno, que va molt bé perquè qualsevol trucada, doncs, la podem atendre i donar resposta. Una última pregunta, perquè si no ja anem fora de temps. Bueno, bona tarda, moltes gràcies per les vostres ponències. Jo tinc una pregunta per la Romina, perquè no em queda clar exactament el funcionament de la Barna Hus, a què va dirigit, si únicament a violències sexuals o altres situacions de naturalesa similar. I ara estava reflexionant sobre un cas recent que vaig viure,
que era el cas d'una nena que el seu pare havia exercit violència sexual a la seva professora de repàs. Llavors la nena estava submergida en una situació molt difícil i em pregunto si en casos així, que al final s'acaben tramitant doncs, per la via civil i fins i tot bueno, actualment la nena està tenint visites telemàtiques amb aquest pare que ha estat tancat a la presó, o sigui, s'acaben fent les coses d'aquesta manera, com comentàvem abans, doncs si la Barnahus s'aplicaria també en aquests casos, també per complir el que es deia abans, no? Ampliar les violències masclistes i protegir doncs, la infància. Gràcies. Ara sí, no me sentiu. Vale, jo et responc, sincerament, amb la trajectòria que porto d'aquests dies i el que he pogut anar a reflexionar amb les reunions integrades que he estat assistint i a més. Allà les unitats s'atenen nens, nenes i adolescents víctimes de violències sexuals i les seves famílies si necessiten algun tipus de suport. És cert que, per exemple, hem tingut algun cas on una nena, per exemple, que no havia estat víctima ella de violència sexual, però sí testimoni de com un professor abusava d'un company de classe. I aquesta nena està sent atesa a la Barnahus. El fet és que al final és un context de violència sexual on una nena o un nen l'està patint, no?, d'alguna manera. Jo et diria, davant el dubte, si és un cas que a nivell professional esteu atenent, davant el dubte sempre hi ha l'opció de o contactar amb la Barnahus o derivar el cas perquè hi ha fitxes de derivació i, de fet, allà els tècnics de l'estratègia són qui traslladen el cas, fan la valoració de si és un cas susceptible de ser atès i traslladen el cas a la reunió integrada. I dintre de la unitat es valora, no?, quin tipus d'intervenció s'ha de fer. Potser ja no perquè des de la unitat s'hagi d'intervenir amb aquesta nena o aquest nen, però sí pensa que de vegades a nivell d'intervenció terapèutica o d'algun tipus de suport que necessiti, sí que pot ser derivar en un altre servei. O sigui, no pot ser d'intervenció directa ja a la Barnahus, però poden derivar algun altre servei de la xarxa per atendre la necessitat que tingui, perquè al final, si és testimoni d'una violència sexual, també porta la seva càrrega, no? I si li està afectant a nivell emocional, psicològic, etc. Doncs davant el dubte, jo diria, com a professional, davant el dubte, si és un cas que tu coneixes o que estàs portant o el que sigui, fer una trucada informativa, de dir, em trobo amb això, ho puc derivar, i en tot cas, si ho derives, és la pròpia unitat qui valora. I mai es deixa, jo entenc, que mai es deixa el cas com allà al limbo, és a dir, es valora. Ho atenem des de la Barnahus o ho coordinem amb altres serveis. De fet, ho he dit abans, hi ha uns departaments que intervenen a dintre, però hi ha coordinació amb molts agents de l'administració que treballen fora, serveis socials, si és... Tots els serveis que podem trobar d'atenció a víctimes de violències masclistes i de tot l'àmbit. Per tant, jo informaria, si fos jo la professional, jo informaria davant el dubte. Al final és testimoni d'una violència sexual, tot i que no sigui dirigida cap a ella. Molt bé, doncs ho deixem aquí per no retrasar-nos més. Moltes gràcies.